Hola, sóc la Marta Gidor, tinc 19 anys, sóc de Badalona i actualment estic vivint als Estats Units, a Newark, a l'estat de Delaware, i estic estudiant a la University of Delaware. Aquest dia és el meu segon any aquí. Vaig venir ara fa 2 anys amb una beca esportiva i que em permet jugar a bàsquet mentre estudio i visc aquí al campus. Aquí darrere hi ha el meu apartament. Visc amb una companya del meu equip i bé, doncs, tinc la intenció d'ensenyar-vos una mica com és la vida aquí i com és el meu dia a dia quan vaig a classe i quan vaig a entreno i tot. Ara mateix és quasi les 7:30 i ara vaig cap a classe, que és la meva primera classe del dia. Bueno, ja estic arribant a classe. La meva carrera aquí, que li diuen major, és de Computer Science. I res, doncs de bon matí ja tinc una classe d'aquesta assignatura i intentaré ensenyar-vos tot com és una mica per dins. Com podem veure, els edificis i tot són molt macos i bé, les classes també estan molt bé. Bueno, com podeu veure, sóc la primera en arribar a classe. Acostumo a arribar sempre 10 minuts abans, així. No m'agrada gens fer tard. I res, doncs, aquesta classe és de 8 a 9 i quart del matí. I després ja torno cap a casa, que a tarda torno a tenir més classes. Vaig caminant cap a dinar, m'aprofito per explicar-vos una mica com està sent per mi l'experiència aquesta d'estar vivint als Estats Units i de jugar a bàsquet. La veritat és que sé el que aquí li diuen un student athlete, que és una persona que estudia però a la vegada practica un esport. No és que sigui dur, són moltes hores, perquè tens les mateixes hores que un estudiant normal que va a classe, més totes les hores que tenim d'entrenos, preparació física i totes aquestes coses. Entrenem quasi cada dia i els entrenos són normalment de 2 hores, 2 hores i mitja. Més, doncs fem 1 hora de físic un parell o 3 cops per setmana. I després, quan estem en temporada, com és el nostre cas ja, doncs tenim viatges que poden ser per tot els Estats Units. De fet, dilluns vaig tornar de Maine, que havíem viatjat amb avió, i ara la setmana que ve aniré cap a Miami, que tenim un torneig allà, així que és un no parar. Bueno, ja estic a dins el dining hall, ja he agafat tot el menjar que menjaré avui, una mica de peix i arròs, i després m'ha agafat un iogurt i una mica de fruita, i res, doncs tinc ara mitja horeta per menjar i després ja aniré cap a classe. Estic preparada i vestida per anar a entrenar. És l'últim que faig avui. Després de totes les classes i tal, entrenem al vespre. I res, doncs us deixo i vaig cap allà i també aprofito per ensenyar-vos una mica la pista principal i tot.